Hola, estem ací amb Eduardo Escartí, estem en la terrasseta del col·le i l'hem convidat perquè Eduardo Escartí, a banda de ser exalumne, un exalumne al qual apreciem moltíssim, ha estat notícia no fa molt perquè en els periòdics, almenys jo ho vaig llegir al Levante, m'imagino que en més periòdics també, ell i el seu grup, que potser ho hauria de dir ja, com es diu el teu grup? Melòmans. Val. El seu grup Melòmans, que és un grup que canta a capella, va obtindre els que podien considerar els Grammy de la música a capella. Un premi que s'otorga als Estats Units i ne va obtindre la barbaritat de quatre cares, que es diu així, no? No, bueno, imagina que en anglès se diuen d'altra manera. Pues si ens ho expliques un poquet de què va això, val? Te ho agrairem. Pues res, Melòmans és un grup que cantem a capella, o sigui que no fem servir cap instrument, i ens dediquem, pues això, a fer tota la música en la nostra veu i el nostre cos, fent també beatbox. Després de 12 anys que portem ja en el grup, i finalment hem tret un segon disc, el primer disc ja el tragueren fa 10 anys, i volíem renovar-se un poquet, i en este segon disc hem comptat en un disc que es diu De cada dècada, i s'hem renovat en l'equip i hem apostat per tindre un equip més en gent que ens aportara coses diferents, més professional, i hem comptat, per exemple, pues, per a la gravació del disc en Nacho Mañó, que... De Presuntos Implicados. Efectivament, sí, el de Presuntos. I després per la edició i la masterització del disc en Eric Bosio, que és un productor italià molt, molt bo, molt bo. Ja és un disc ja de campanilles. Sí, bueno, nosaltres el farem i en els arranjaments de... Clar, la música a capella has de tindre uns arranjaments perquè has de convertir el que sona en instruments per a poder fer-los en la música, només en les veus. Però aquests premis han vingut arran del disc? D'un disc, sí. Han vingut arran del disc, que es diu De cada dècada, com deia. Pues el productor, quan ja va sentir el disc, va dir: envieu-lo als premis, estos, perquè has d'enviar la teua candidatura per als premis. I cal dir que sou el primer grup espanyol a capella que guanya estos premis, que no és qualsevol cosa. No, efectivament. I efectivament som el primer grup espanyol, inclús ja siguérem el primer grup espanyol nominat. Ajà. Que jo, quan reberem les nominacions, 6 nominacions, diguérem, però no pot ser això, o sigui, com nosaltres, i llegies la resta dels grups nominats, i eren autèntiques estrelles mundials. Bé, jo vaig estar... te vas fer classe, caram. Sí. Sí. No te recorde tal com eres ara, te recorde molt, molt diferent, també és normal, ja han passat molts anys, però sí que, clar, tu ara has vingut, això no existia quan tu estaves en classe, clar, quins records queda i de quina manera el teu pas pel col·le, coneix com són, estem en el col·le, t'ho he de preguntar, el teu pas pel col·le te va marcar per a la teua carrera posterior. Bueno, pues la veritat és que jo, per a mi, tu m'has dit que jo he canviat molt, però vosaltres esteu tots iguals. O sigui, vosaltres no envelliu, vosaltres no passa el temps. No me crec res, és, però tu mateix. És espectacular. Gràcies. Sí. Després te convide a mi. Perfecte, ara ho apanyem. Res, el col·le sí que l'he vist un poc canviat, perquè jo vaig acabar així, crec que fa 15 anys, més o menys, 15 anys. I va haver una reforma per mig, almenys per l'exterior, perquè per dins... Els patis igual no sí, els coneixies. Sí. Sí que havia vingut a arbitrar, perquè jo sóc àrbit de bàsquet, i algun dissabte sí que m'ha tocat vindre així al col·le, i bueno, sí que havia vist un poc el canvi, però no havia pogut entrar a l'edifici encara, i m'ha aparegut un flashback a la meua infantesa molt, molt bonico. I res, per a mi, pues, m'ha marcat moltíssim, des del pas per tota la primària, en el mestre de música que tenia, que era Pepe Querol, qui no coneix a Pepe Querol. Clar. A veure si tinc ara temps de saludar-lo. Però sí. De Pepe Querol, pues, fins a tota la secundària, el batxiller, tot. És que m'ha donat tota la meva formació. Quines notes treies i quina assignatura t'anava millor i quina pitjor? Sí, jo era bon alumne. Era un alumne bé, mitja de la part mitja alta. Tampoc era un 10.
però jo pues, ballava normalment entre el 7, el 7 i mig, 9, 8, 9, jo estava ahí més o menys. I bé, bé, assignatures, bueno, així n'hi ha anècdotes de tot, des de... no sé, des de passar-se molt bé en totes les assignatures, en tots els mestres, en educació física, en Ramon, en jugar als esports, o gràcies a tu, que vas descobrir el valencià. I... ahí está, Sí, sí, sí. I bé, al final, la veritat és que el meu pas per el col·le és molt gratificant i és... només tinc bons records. Ara en el mes de juny, el 4 de juny pot ser? Sí. Vale? Actuareu en l'auditori de Torrent. Amb el, bueno, el vostre últim espectacle... Se canta però no se toca. Molt bé. Que és un espectacle, sí, de música a capella, però també de teatre, còmic... A mi m'han dit que això és per a passar-se-ho d'allò més bé. Sí, sí, el pretext de l'espectacle és que n'hi ha un poquet de música a capella, perquè sé que nosaltres fem, però sobretot el que n'hi ha és... moltes rialles, tu vens a passar-t'ho bé, vens a gaudir, vens a esvair-te de qualsevol problema que pugues tindre durant hora i mitja que dura l'espectacle. I nosaltres diguem que és una musicomèdia, perquè barreja la part musical en una comèdia. Vale. I heu estat a Madrid amb el mateix espectacle? Sí, hem estat en Madrid des de principi de gener fins a final d'abril, 4 mesos sencers, i molt bé, una experiència molt, molt gratificant estar allí. Té una rebuda a l'espectacle molt, molt bona. La veritat és que ens ha sorprès molt i és peculiar el públic de Madrid, que es riu en moments molt diferents al públic de València. Se m'havia oblidat, clar, vosaltres en sou 4. Sí. Vale. Entenc que n'hi haurà un tenor, un contratenor, baríton, no ho sé, del més greu al més agut. Efectivament. Com se repartiu els papers? Bueno, pues els papers els repartim en funció de les nostres possibilitats vocals, perquè cadascú té una, com una especialitat, i el baix sempre va a Pau, que és el que té la veu més greu, el baix i part del beatbox. I així combina el beatbox en el baix, i després, pues, a partir d'ahí, pues, els arranjadors o pensen què és millor per a cada veu, quina part li pot donar un color més diferent o un color segons el que vulguem expressar en aquest moment de la música. Pues, i tu on et trobes? Jo normalment canto la part més aguda i sóc l'especialista en fer les trompetes, que la trompeta a capella també se fa, que és algo així com... Sí, sí, sona trompeta. És una trompeta? Sí, sí, sí. Pareix que no, però això porta molt de temps fer-lo. Sí, no, sí, ja m'imagino, sí. Ja m'imagino. Bé, doncs pues, si vols podem pots improvisar alguna cosa, tu ja me dius què vols que faci, val? Vinga. Al lío. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Cruzaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De día viviré pensando en tus sonrisas, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbre mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir un beso y una flor. Que moltes gràcies, que tu ja saps que esta és ta casa. Jo sí, me ho passa molt bé. I si en el futur és el teu treball, pues millor que millor. Molt bé, pues Eduardo, un gust. Un plaer. I ja sabeu, primer en Torrent, després en el Talia en València, allà està Eduardo, i allí ens podem veure molt millor. Adeu! Más allá.